Hola. Bé, doncs partit molt complicat contra el Vila-sana, un equip que aquesta temporada s'ha reforçat molt bé, amb jugadores amb experiència, jugadores amb molt de nivell. Sabíem que el Vila-sana voldria portar el ritme de joc, que ens vindrien a buscar tota la pista i així va ser. La primera part no vam estar malament en defensa, però sí és cert que contra aquests equips a la que tens algun desajust, tot despistes una mica, doncs ho pagues car. En atac crec que vam tenir opcions, vam tenir molta transició, de fet vam arribar, crec que en alguna ocasió clara a la seva porteria, però bé, al final acabem la primera part amb 6-0. La segona part potser en defensa estem una mica millor, més concentrades, però sí que és cert que en atac no acabem de tenir les mateixes opcions que tenim a la primera part. Bé, ara ens toca treballar avui per preparar ja el partit de dissabte contra el Liceu.